denunciem el frau que suposa la utilització d'empreses de serveis integrals o les anomenades empreses d'outsourcing, que són empreses que es dediquen a donar tot tipus de serveis a altres empreses, a terceres empreses, a tot tipus de serveis, mossos de magatzem, gent que treballa a soters, cambrers, cambreres, oficinistes, qualsevol tipus de servei, aquestes empreses ho posen a disposició de terceres empreses, són empreses que tenen convenis col·lectius propis i que per tant no apliquen el conveni col·lectiu del sector d'activitat on se treballa, i els convenis col·lectius propis que tenen són convenis absolutament precaris, convenis en salaris mínims interprofessionals, en condicions mínimes d'estatut dels treballadors, en jornades màximes, empreses que sempre fan contractes temporals i que per tant actuen com a ETTs, però amb la diferència substancial que les ETTs han d'aplicar els convenis col·lectius de les empreses on treballen, i les empreses de serveis integrals doncs poden aplicar els seus propis convenis col·lectius. En el cas de Saur, es tracta d'una empresa de transports de mercaderies i logística, té al voltant d'uns 300 treballadors i treballadores, dels quals uns 200 i picos, en lloc d'estar contratat directament per l'empresa Segur, on d'aquesta manera s'hi aplicaria el conveni col·lectiu de transports de mercaderies i logística de la província de Barcelona, que és un conveni col·lectiu que té un salari mensual de 1.290 euros per a un mosso de magatzem per fer les tarees pròpies de l'activitat de magatzem, té 15 pagues, té un permís retributiu de 20 minuts de descans i altres beneficis socials, doncs en lloc d'aplicar això, doncs contracten aquestes empreses de serveis integrals, entre elles CTC, la majoria dels treballadors que treballen aquí són de CTC Externalització, i CTC és una empresa que per l'activitat del mosso de magatzem doncs paga un salari de 655 euros. No té permís retribuït de descans, el sistema de vacances va a potestat de l'empresa, els permisos retribuïts són els estrictament de l'Estatut dels Treballadors, no tenen cap millora per sobre de l'Estatut del Treballador, i per tant ens trobem amb treballadors i treballadores que cobren un 51% menys del que cobrarien si se'ls apliqués el conveni col·lectiu sectorial. Per tant, és una empresa que aplica condicions mínimes i que a més fa competència desleal sobre la resta de les empreses que apliquen el conveni col·lectiu sectorial o els seus propis convenis. Per això denunciem que això és un frau legal propiciat per la reforma laboral que permet l'aplicació, la prioritat aplicativa dels convenis d'empresa, però és un frau que no és tolerable i que per això ho denunciem i demanem que hi hagi modificacions legislatives perquè això no es pugui permetre.